I les imatges que ens han arribat de tavernes han sigut tremendes, també. Autèntics boquetes en algun edifici. Bueno, la platja de la Goleta, que no sé si és la enèsima vegada que se li aportaren, ahí desapareix. Com estan vivint vostès aquesta situació? I li faig la mateixa pregunta que la resta de companys. Què farien? Quina solució és la millor per a tavernes? Bé, per a tavernes ha sigut pues, un desastre. Ja fa un temps que venim patint, sobretot en la platja de la Goleta, aquest efecte de regressió, de transgressió de la platja. I seguint el debat que han hagut així, pues, bueno, al final en tavernes s'han quantificat en més de 3.600.000 euros els danys, en 780.000 euros en edificis públics i instal·lacions públiques, tant del poble com de la platja, perquè val a dir que no només la platja de Tavernes ha estat afectada, també edificis municipals, poliesportiu i altres instal·lacions municipals de la ciutat de Tavernes per causa del vent, del fort vent que vam patir en diumenge i dilluns del principi de temporal. Més de 600.000 euros en vies públiques, més de 470.000 euros en canvis rurals i desaigües, 1.350.000 en infraestructures i equipament, accessos, escales, passarel·les, rentapeus, en la retirada d'arena. Al final és una sèrie d'inversions i d'actuacions que l'Ajuntament de Tavernes per si mateix no pot assumir i que necessitarà pues, bé de l'Estat, que com a que esperem que, perquè esperàvem que en el Consell de Ministres d'ahir dimarts es declara zona d'especial afecció per emergència de protecció civil, no s'ha fet, esperem que el govern reaccione quant abans, jo trobo que ho haurien d'haver fet ja ahir, i també pues, la Generalitat sí que va traure el seu decret d'ajudes el passat divendres amb 45 milions d'euros, que no sé fins a on arribarà, perquè les quantitats que s'estan donant són molt elevades a tots els pobles de la costa, des de Vinaròs fins a Oriola, pues, ha sigut una quantitat molt més alta. La Diputació també ha oferit la seva ajuda. Per tant, hem de col·laborar entre tots i hem de trobar la solució entre tots. Jo sí que voldria matisar que així s'ha dit que no és moment dels polítics, però jo diria que no. Ara és el moment dels polítics perquè han de ser valents. Els estudis i les solucions tècniques ja estan de fa molt de temps. No s'han volgut aplicar. Per por, per el que fora, per electoralisme, al final s'estan fent parxes que si sumarem tot el cost de les actuacions ja s'haurien pogut executar aquestes solucions. N'hi ha estudis de la Universitat Politècnica, estudis del CEDEX que van fer aposta per al Ministeri de Transició Ecològica, que l'any 2015 ja es plantejava una solució definitiva per a les platges des del Saler fins a Dénia. Per què no s'està executant? Perquè no és una prioritat per als governs que han estat des de fa molt de temps en l'Estat i els que han tingut la competència de costes. Per tant, la solució, a banda de tècnica, és política. I els polítics han de ser valents i donar una solució ja definitiva. Perquè al final, aquests episodis, aquests problemes que hem tingut, no és només pel canvi climàtic. El canvi climàtic sí, està afectant-nos i de manera molt, cada vegada més evident. Però també n'hi ha efectes antròpics, així s'ha parlat. L'ésser humà ha construït, ha fet, per exemple, el que més afecta a Tavernes és la desembocadura del Xúquer. Des de que es va modificar la desembocadura del Xúquer, que tant les platges del sud de Cullera, el Brosquil, el Mareny, com la de Tavernes, la Goleta, Tavernes i el Mareny, està perdent una quantitat d'arena espectacular, perquè la platja de la Goleta fa 30 o 40 anys, quan jo era menut, bueno, fa al voltant de 30 anys, quan jo era menut, tenia uns 50 metres de tirada d'arena. Ara, si no hi hagués aportacions del Ministeri, l'aigua passaria el que ha passat en aquestes pluges, se n'entra dins de l'urbanització. Per tant, si no s'haguera modificat l'espigó de la desembocadura del Xúquer, no estaríem patint el que estem patint en Tavernes. També falta l'aportació de sediments per rius a causa dels embassaments en els rius. Això és una cosa que haurem de solucionar o que haurà de solucionar el Ministeri de Transició Ecològica per a aquesta falta d'aportació, aquest dèficit en el que és la regeneració de les costes que puga avançar. I la solució, l'Ajuntament de Tavernes van fer una reunió a principi de legislatura amb la demarcació de costes, amb Antonio Cejalvo, i li van proposar
que farà una actuació tova, que farà un projecte experimental en tavernes amb espigons naturals, amb maillatge geotextil, a 100 metres de la costa, paral·lels a la línia de costa, que tenien un efecte d'impacte ambiental molt, molt reduït, perquè al final és una malla geotextil que no contamina, que es reompli en la mateixa arena que, per exemple, estan trasbassant d'un lloc a l'altre, doncs, en comptes de trasbassar-la a la primera línia de costa que se l'enduga a l'endemà, doncs, que s'aguanten una malla geotextil en el fons del mar a 100 metres i que això fa que es genere una espècie de trencagones que pare al voltant del 90% del que és la força de les agones i això retinga tota l'arena que ja existeix i la que puga reomplir-se i també afavorisca la generació del praders de Posidònia i d'altre espai natural en el fons marí, que això és el que de manera natural preveu els possibles danys i efectes adversos dels temporals. Però no s'ha fet res, hi ha voluntat de fer-ho? Pues de moment diuen que ho estudiaran, però no ho fan. Per tant, al final els estudis estan i el que ha de ser valent i el que ha d'aplicar aquestes polítiques han de ser els polítics responsables. Ens queden a pen, senyor Iacer. Bueno, ja que t'ha dit el company Picornell el tema de rius, pues jo reivindicar que es menudés també existim, igual que diuen que Teruel existe, per exemple, la Valldigna també existeix i Xeraco també amb el riu Baca, que està declarat, les obres estan declarades prioritàries i urgents pel Pla Hidrològic Nacional, no es va actuar, el senyor Moragues quan era encarregat no va fer el que li tocava i es van perdre 40 milions d'euros que van tindre que tornar-se a la Unió Europea i des d'aleshores que estem patint i des d'abans estem patint periòdicament també episodis d'inundació molt greus en tavernes i en Xeraco. Per tant, voldria també reivindicar des de si que es donen solucions ja definitives a aquests problemes i que pensen també en els menuts, no només en els grans.